Hola, benvinguts i benvingudes a la Cortina dels Llibres. Jo sóc Clàudia i avui us porto els números 7 i 8 de la col·lecció El Pirata Pol. Estan escrits per Rose Impey i les il·lustracions són de Nathan Reed i l'editorial és Baula. El setè llibre de la col·lecció es titula El Pirata Pol i el rescat valent. Parla que han segrestat a l'àvia Peg i el Pol l'ha de salvar. Aconseguirà salvar-la abans que pugi la marea? El vuitè llibre de la col·lecció es titula El Pirata Pol i la gran persecució. Parla d'en Pirata Pol i la Poppy, que sempre es barallen. Sabran fer les paus mentre l'Ossos i en Calavera els persegueixen? Com ja sabeu, esta col·lecció està escrita en lletra d'impremta i les il·lustracions són molt grans. I esta col·lecció la recomano molt per als xiquets i xiquetes que comencen a llegir en lletra d'impremta. Espero que us hagi agradat. Adeu! Dóna-li un like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per a no perdre cap notificació.